Pablo Picasso és, sens dubte, el pintor mundial més important de tot el segle XX i va tenir uns inicis en el que el modernisme català el va marcar moltíssim perquè ell era nen, va venir aquí perquè el seu pare era professor de Belles Arts i durant aquests 9 anys que va viure a Catalunya doncs van ser els 9 anys de formació més importants per ell. Ell va estar en contacte amb tots, admirava Rossinyol, admirava Casas, després en els més joves doncs, també va tenir una gran admiració per Isidre Nonell, amistat amb Joaquim Mir, amb tots aquests artistes, i això doncs, el va influir moltíssim i va fer el gran salt que ell va donar cap a la modernitat. Doncs, de fet, el fa abans fins i tot d'anar a París. Ell no va definitivament a París fins al 1904, i ja hi va començar a anar a principis de segle, però el primer gran contacte que ell té amb la modernitat de París li porta una exposició d'un altre català, d'Anglada Camarasa, que venia de triomfar precisament a París. L'obra que avui aquí doncs, ens centrarem és La flor del mal. La flor del mal és una pintura de l'època blava, pintada el 1902, just després de tornada de París per primer cop, i és una obra que té una influència simbolista molt important. És una obra que respon en un moment en què Picasso estava molt deprimit pel suïcidi del seu amic Carles Casagemas, i això va fer que canviés doncs, la pintura brillant i colorista i quasi violenta de color que feia just una mica abans, i que la canviés cap a una pintura de tons molt foscos, de tons blaus, una pintura en la que pesa en el seu ànim la influència d'aquesta mort d'aquest amic tan estimat. El quadre aquest concretament doncs, està molt proper a mi, perquè Picasso va tornar de París en companyia d'un oncle avi meu, que era l'escultor Emili Fontbona, a casa del qual va aprendre a fer escultura, i va tornar amb problemes de salut que Emili Fontbona li va posar a la seva disposició el seu germà metge, que el va curar, i aquest quadre el va regalar, i per això porta una dedicatòria al doctor Fontbona de l'agraïment de la seva participació en el seu guariment.